Aquesta setmana tenim un munt d'ofertes esportives al llarg de la comarca, per la qual cosa no podem mostrar totes les activitats de les que disposem. Comencem! El 18 de juliol a Calella, amb la participació d'una vintena de jugadors, es durà a terme el 16è torneig de rugbi platja a la platja d'Ocata, entre les 3 de la tarda i les 9 del vespre. Coincidint amb la festa major a Canet de Mar, es celebrarà un torneig de bàsquet 3x3 a partir de les 10 del matí. El mateix dia, a partir de les 9 del matí, es durà al terme el 12è campionat de pitch empat de festa major a Llavaneres. Ho organitza l'Escola de Golf i el preu és de 22 euros per adult i 18 euros a la categoria infantil. Al mateix poble es podrà gaudir del primer circuit d'habilitat 4x4, sota el pont de l'autopista a partir de les 10 del matí i el preu és de 10 euros. Canviem de població i ens n'anem al Masnou, on Patinatge al Masnou celebra a l'IES Mediterrània el 15è Festival de Patinatge Artístic a les 10 de la nit. A Premià de Dalt es faran les 12 hores poliesportives per equips, a Sant Jaume a les 12 del migdia. Vilassar de Mar ofereix una activitat de tenis platja per parelles. A Mataró, a l'IES Puig i Cadafalls, un campionat de breakdance a partir de les 3 de la tarda. El 19 de juliol hi haurà un circuit infantil de bicicletes al Parc de Cal Alfaro a les 11 del matí a la localitat de Llavaneres. El Club Esportiu Llavaneres organitza al seu camp oficial un partit de festa major a les 7 de la tarda. Del 20 al 22 de juliol a Cabrils es farà un curs intensiu de breakdance. Per més informació, dir que les inscripcions ja estan tancades i que el preu de l'activitat